Sant Carles de la Ràpita va començar dissabte les jornades gastronòmiques de l'Escamarlà que s'allargaran fins al 7 d'abril. Aquest és el segon any que l'Escamarlà forma part del calendari de jornades gastronòmiques d'aquest municipi, acompanyant arrossos i receptes marineres en les principals restaurants de la ciutat. Per donar el tret de sortida uns dies en què aquest crustaci serà el principal protagonista dels menús a la Ràpita, dissabte es va portar a terme un vermut de l'Escamarlà ràpitenc a la plaça de l'Església Nova. Diferents tapes amb l'Escamarlà com a protagonista van permetre poder tastar algunes de les receptes que aquests dies ofereixen els restaurants de la població. Les tapes, a més, es van acompanyar del tradicional vermut de la Ràpita i de vins de la Terra Alta. Aquesta és la segona edició de les jornades de l'Escamarlà, un crustaci també molt apreciat aquí a tot arreu, no? Però llavors aquest any hem innovat que fem una presentació com dient, farem un vermut i així la gent podrà degustar alguns dels plats que han preparat als nostres restaurants, els podran degustar abans, llavors vindre després als restaurants a dinar. Home, l'Escamarlà és un producte excel·lent, tan excel·lent com un llangostí o més, i val la pena, és molt gustós, molt nutritiu, un producte molt de primera qualitat. Ara és la temporada i bàsicament la idea, efectivament, és desestacionalitzar el turisme, que vingui fora de temporada, i és un reclam bastant important com a referent gastronòmic, que som una mica la Ràpita en aquest aspecte.